Doncs aquest mega espectacle és el resultat de 2 anys de treball intens a les aules amb tots els alumnes de l'escola. Cada 2 anys sortim de les aules, venim i ensenyem al públic, als familiars, als amics, els avenços d'aquests nois. Sempre triant un tema que sigui culturalment interessant i que els hi aporti doncs, un bagatge important tant d'experiència pràctica com cultural. Aquest any, el tema escollit, i curiosament, perquè som una escola que ens dediquem al musical i mai havíem tocat aquest tema, si fem tot un viatge per l'apassionant món dels musicals, des d'abans dels anys 30 fins a l'actualitat. Els donem una dotació professional, professionalíssima, jo diria, amb el millor dels tècnics de llum, de so, de dotació escènica, escenografia. Sí, el que volem és que a través d'aquest festival, i la paraula festival no m'agradaria que fos pejorativa, sinó una festa de tots els estudiants, puguin ja esbrinar què els hi pot passar a la seva futura vida professional si hi arriben. Ells entenen que això no els hi tornarà a passar mai més a la vida, que una companyia tan immensa com aquesta no la tornaran a tenir. Ni una despesa potser tan forta només per 6 funcions. Aquest espectacle té un pressupost de 160.000 euros que no es cobreixen, perquè aquestes coses són deficitàries, però és igual, ho fem amb tant carinyo i tant amor que apostem perquè per al públic sigui gratificant i també pels alumnes. No actuen els 1.000 alumnes a la vegada per al fet que el festival duraria 8 hores. Llavors he ideat una fórmula que costa molt logísticament de muntar, però és que que fragmento els alumnes en 3 grups. Cada dia n'actuen 600, perquè n'hi ha alguns que són fixes les 6 funcions. Els alumnes amateurs van rotant.